Ara sí que som morts, de veritat. Pare, no, pare, no, no, pare, som morts. Som morts, som Bernabéu. Som Bernabéu, per favor, som Bernabéu, per favor. Què passa per així, xiqueta? Que s'ha mort? Però si en l'ordenador de Sant Pere no es mor fins cada 6 quants anys. Pren mante, aguanta'm el llibre a veure què puguem fer per així. A veure què puguem fer. A veure. Què m'ha passat? M'ha marejat, com si... Havia tingut una torba i m'ha quedat així. Mira, què m'ha aparegut. Tira, bo, bé. Vale. Anem-hi a mostrar el mal, no? Mira. Pues sí.